Ara bona recuperació de Christensen, Christensen amb Gundogan, Gundogan filtra la pilota per Lewandowski, gol! Gol, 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 gol de la Fera, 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 gol de Lewandowski, ara sí, gol del Barça. Haurem d'estar pendents del VAR perquè en l'origen de la jugada els jugadors d'Osasuna reclamen falta en la recuperació de pilota, diria que de Christensen. Veurem si el senyor del Cerro Grande considera oportú revisar la jugada. En tot cas, ara sí que ha rebut en condicions Lewandowski. Sí, és Christensen qui lluita la pilota amb Arnaiz. Arnaiz cau a terra, Christensen combina amb Gundogan, Gundogan filtra la pilota a l'interior de l'àrea amb l'esquerra, el control de la Fera i la rematada lluny de l'abast de Sergio Herrera. Gol del Barça, gol d'en Robert, gol de Lewandowski. Barça 1, Osasuna 0, pendents del VAR. Ara cop d'esperó de Joao, meravellós per Pedri, Pedri li torna la pilota a Joao, que va a la línia de mitjos pel carril esquerre, Joao, continua Joao, la sotanada de Joao, continua Joao, Joao a la frontal, continua Joao, Joao la posa per Lamine Yamal a l'interior de l'àrea, la rematada i el gol, gol. Del Barça per tancar la segona semifinal de la Supercopa masculina d'Espanya. Jugada monumental d'u Joao Fèlix, acaba rebent Lamine Yamal a l'interior de l'àrea i el més jovenet de l'aula que remata amb l'esquerra. Sergio Herrera arriba a tocar la pilota però no pot evitar el segon. Gol del Barça, gol de Lamine Yamal, jugada deliciosa de Joao Fèlix. Barça 2, Osasuna 0.